La vida era d'una manera, vivies més o menys com tothom i, per tant, no me sentia malament. I ara ha canviat molt, les dones tenen molta més llibertat, molt més accés a la feina. Abans ens educaven més per ser una dona molt cuidadosa de la casa. Nosaltres estàvem més, no sé com ho he d'explicar, més d'això, a les normes dels nostres pares, que ara també, però són molt diferents. No teníem tanta de confiança en els nostres pares. La llibertat és molt distinta, molt. Estan més preparades en tot. Els pares també són diferents, perquè jo me sorprèn molt quan vaig dinar, sobretot amb el meu fill major, com el traten, la naturalitat que el traten. Però molt guapo, jo que no era molt de respecte, d'anar molt alerta, i encara ma mare un poc menys per mon pare. Bastava una mirada i ja tothom anava a puesto. Quan érem petitones no podíem dir res. Quan vaig començar a fer feina, ma mare m'ha dit la primera setmana de trauran de fora, perquè és molt xerradora, Magdalena. Ha canviat totalment. Ara estem molt millor, molt més bé. Almenys poden fer moltíssimes de coses que no es podien fer. Tot estava prohibit, tot estava mal fet i tot era tot prohibit.